Puta, que la mina està pololeando, que no cachai. Però què dius? Gol! Però... Gol! Fidep. Fidep. Vigeu amb la boca, coi. Però d'aquí? No te creu. Ha marcat que dira. Què dira? Va, pres una codi... Us marques aquí, dira. Mira que sois bar. Estan pitjor del que em pensava. Ha, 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 ha.